torn per preguntar, sí. I és com tant abans d'aquest partit que era una final, s'ha guanyat per final. Bé, la veritat és que molt bé. Ara tots els partits són finals. En aquest cas tenim un partit contra un rival directe, semblant a la situació que estàvem el dia de l'Albacete, i així serà fins d'aquí final de temporada. Tots els partits són 3 punts, però quan jugues contra un equip que està lluitant amb tu, o si tu sumes, a més ells no sumen, no? Per tant, a patir fins al final, queden encara molts de punts, queden molts partits a casa, i amb un ambient com el d'avui tot és més fàcil. Sí, la veritat és que sí, ha sigut un partit que ha sortit tot molt bé. No només hem guanyat, sinó que a més hem guanyat el gol a braç. Ara mateix tenim el gol a braç ja guanyat amb dos dels nostres rivals. I aquesta és la línia a seguir. Ja portem molts dies jugant molt bé futbol, portem molts dies generant moltes ocasions de gol, mereixíem aquests punts ja molt abans, i el futbol ha sigut injust a nosaltres, i fins avui no els hem pogut tenir. No? Crec que en els últims 4-5 partits, si hagués sigut a la boxa els punts pels mereixements que haguessin tingut, segurament haguéssim ja jugat aquests punts que tenim de diferència amb els nostres rivals. Ara toca continuar, tenim un partit molt complicat la setmana que ve, però avui i demà ens toca disfrutar-ho una miqueta, perquè estem patint i hem patit molt, i ara s'ha de saborejar la victòria i disfrutar-la. Oriol, la victòria ha caído, como dices, como fruta madura, ¿no? O sea, porque ya venía de hace de varias jornadas, pero ya tenía que caer sola. Sí, la verdad es que sí, la semana pasada no estuvimos afortunados porque tuvimos muchos aciertos, pero al final en el 85 por un fallo puntual nos empataron. A partir de ahí el equipo se levantó, pudimos generar 3-4 ocasiones de gol que no pudimos materializar, pero la verdad es que competimos muy bien. Hoy sí que las hemos metido dentro, hemos estado acertados. En casa ya hace muchas semanas que es muy difícil que nos metan un gol, y hoy hemos quedado 3-0, pero tranquilamente podríamos haber metido algún gol más. Sí, la veritat és que els jugadors han interpretat molt bé el que volíem, tothom ha estat en un nivell molt alt, hem guanyat moltes lluites individuals, molts jugadors jugàvem un sistema molt semblant, al final és una lluita individual, que la suma farà que guanyis la col·lectiva. Avui hem sigut, crec que, millors en moltíssimes posicions en el Mallorca, i al final hem pogut materialitzar aquests gols. La veritat és que aquest és el camí que ja fa setmanes que l'estem seguint, i avui hem tingut l'encert de ficar-la dintre, i això és la diferència entre avui i el partit de la setmana passada, i segurament amb algun altre, no? Oriol, jo te'n volia fer dos, si m'ho permeten els companys. La primera és una miqueta a cavall del que comentava el tècnic del Mallorca. Sentint-lo, feia una miqueta la sensació que més que el futbol, que evidentment té molt de veure en el que sumes o en el que no, és en l'actitud on en els 13 partits que queden es decidirà què i a què aspira cadascú. Si és així, ens salvarem segur, perquè per actitud en els meus jugadors no ens pot jugar ni no ens pot guanyar ningú. Per actitud, no solament en el partit, perquè al final es juga com s'entrena, no? L'actitud que tenim ara mateix tots els jugadors de la plantilla, fins i tot jugadors que avui, per exemple, estaven a la grada, que estan entrenant magníficament bé i que apreten en els altres, amb això no són superiors als altres equips de nosaltres. Segurament en totes les altres coses sí, però amb això segur que no. I l'altra és futbolística. Avui recuperaves a Marcos Tebar i Jordi Masó, que l'última jornada Martínez Valero no els vas tenir. I m'agradaria que m'expliqués una miqueta com has plantejat el partit, perquè m'ha donat la sensació que Natàlio i Querol han fet un desgast defensiu molt gran, i potser això els ha hipotecat una miqueta més en la tasca ofensiva, no? Mira, la veritat és que els perfils de jugadors són totalment diferents. En Natàlio en punta fa mal, trenca bé els espais, alguna vegada russant sempre el fora de joc, però no genera tantes ocasions de gol quan juga a banda, per dir una cosa. Li falta una miqueta de sacrifici, avui ho he compensat perquè ha treballat molt, però potser no ha estat encertat, al final hi ha sigut un canvi, diguem, perquè entre gent i perquè entre gent fresca, no? Tot és molt complicat i tots els partits són diferents. En Querol és un jugador que li interessa molt que hi hagi espais, avui no ha estat del tot encertat, porta uns dies en Querol que ha estat tocat, ha tingut una mica de problemes i no sempre es pot rendir en aquell nivell tan bo, no? De fet, ha aguantat fins al final del partit i ha tingut aquestes dues jugades del final que ho ha volgut fer maco per arreglar-ho, però que ha generat dues ocasions de gol molt clares, no? I a partir d'aquí tot l'equip treballa per un bé comú i és indiferent qui guanya, tothom ha de treballar per l'equip, que és l'important. A la temporada que era un drama amb tantes lesions, ara comences a tenir ja molts jugadors recuperats. És el moment que tu et veus l'equip més sòlid de la temporada? Mira, la veritat és que justament ahir estàvem fent una miqueta de broma, perquè el primer que vam dir és a veure qui es lesionarà avui a l'entreno, que no es va lesionar ningú, i el segon i molt important és que dèiem, ostres, quina sort que tenim, que només tenim 5 lesionats, no? I quan qualsevol equip en té un, en té dos, ja és un verdader problema, i nosaltres hem tingut 8 i 9 durant 3 o 4 mesos. Això et dona una tranquil·litat molt important, perquè tu pots escollir, pots decidir quin és el jugador que està millor, quin és el jugador que t'interessa més en funció del rival, o de com juguen, o de com tu vols jugar.
I això, vulguis o no, si tens jugadors per poder triar, és molt més fàcil a l'hora de plantejar un partit. Oriol, bé, ara queden aquests 13 partits, esteu a 5, suposo que... 6, no? 5, a 5? Ah, molt bé. Ha guanyat l'Òscar, sí. Esperant el que facin dimecres, sí, com, sí. Com ho veus i... Bueno, o sigui, la veritat és que hi ha una flama de l'esperança, o diguem que per mi en tinc dues. La primera és el nivell de joc que estem mostrant, que segur que hi haurà algun partit que esperem que no sigui el proper, que l'altre equip serà superior a nosaltres i que perdrem, perquè portem moltes setmanes que crec que som millors que el rival o com a mínim igualats, i això pot passar. Llavors, el que no podem fer és desanimar-nos, però el que sí que tenim molt clar és que amb aquesta línia estem molt bé, és una cosa positiva, i la segona, i molt clara, que els últims 6 partits en jugarem 4 a casa. I això és un avantatge molt important per nosaltres. Si mireu els números de casa, són números molt bons. A partir d'aquí, doncs, tenim que lluitar, tenim que competir fins al final, i arribar en aquests últims 6 partits amb opcions. Si pot ser, encara ben reduït més els punts que tenim, si pot ser menys a 5, doncs molt millor, però que llavors tot és possible si arribem en aquell moment amb aquestes distàncies, perquè a casa estem molt forts. També tinc que dir que és molt important tota la gent que ve, perquè avui feia goig, no? Jugar a casa, sense animat, la gent disfruta, la gent anima, els jugadors nostres creixen, els altres no, vull dir que en aquest aspecte és un avantatge important que tenim que fer-ho d'aquí fins a final de temporada, i la gent ha de fer un esforç per ajudar-nos i per ser el jugador número 12. Oriol, Pitu l'ha acabat, no? Sí, en Pitu és un tio que té una qualitat extrema, té una esquerra que és increïble, i a part és un tio que és molt pillo, és el pillo de la classe, i llavors ha vist el porter, doncs, adelantat, i ell és el que és capaç d'agafar aquesta bola i de ficar-la dintre. Hi ha vegades que ho prova, que no va bé, i que li dius, però tio, una vegada, dos, tres, tio, però clar, al final quan te la clava dintre, doncs el que toca és mirar el gol i aplaudir-lo, no? Vull dir, és un tio que viu d'aquestes generalitats. Oriol, avui per primera vegada de la temporada, un jugador ha marcat 2 gols en el mateix sí. partit. Això l'he passat per passar 2 cops, amb Jesús Imaz i tu com a davall. A més a més, és el tercer partit en el que guanyeu de més de 2 gols, i la segona vegada en la que encadeneu 2 partits sense perdre. Va ser amb el Girona 2 allà a Montilivi i la victòria amb l'Elx. És el moment d'agafar aquesta petita ratxa, si vols dir-li, amb un bon resultat a Valladolid per després intentar... Ja sumar sempre és positiu. Moltes vegades no hem pogut guanyar partits, i mereixíem molt més que un empat, però és que no hem pogut ni empatar. I dius, com és possible que aquest partit que hem perdut no l'haguem guanyat, no solament empatat, no? I moltes vegades dius, l'empat és bo, i si haguéssim empatat molts d'aquests partits, segurament ara estaríem en una altra situació. Sumar sempre és positiu, a fora encara més, i aquesta dinàmica, repeteixo, de joc, ja fa moltes més setmanes que dura, segurament hauríem de portar més partits seguits amb victòries i amb empats, i a partir d'aquí, doncs, en quant a resultats, sí que ara en portem 2, a veure si podem fer la setmana que ve el tercer partit, que seria per nosaltres fantàstic. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.